President de la Diputació de Lleida, Joan Talarn, vicepresident de la Diputació de Lleida, Jordi Latorre, Maria Assumpta Ferran i Poca, directora general d'Energia, Mines i Seguretat Industrial de la Generalitat de Catalunya, vicepresident de Promoció Econòmica de la Diputació de Lleida, Carles Gibert, alcaldes, president dels consells comarcals, diputats, autoritats, representants dels col·legis professionals, senyores i senyors, bona tarda i benvinguts a totes i tots a aquesta segona jornada sobre la transformació econòmica a les Terres de Lleida, Pirineu i Aran. Som a la sala d'actes de la Diputació de Lleida i soc la Pili Garcia, periodista. Aquesta jornada està sent retransmesa via streaming pel canal de YouTube de la Diputació de Lleida. Avui, i continuant amb el compromís de la Diputació de Lleida en el projecte compartit de transformació econòmica de les Terres de Lleida, el Pirineu i l'Aran, estem aquí per tal de presentar el projecte Tractor número 6, Energia i món local, construint el pacte territorial per l'energia. En el decurs de l'acte s'explicarà com aquest projecte Tractor vol contribuir a apoderar el món local en el procés de definició i implementació d'un model propi de transició energètica justa, descentralitzada i contribuïdora a la millora de la competitivitat territorial. Un projecte que vol construir el pacte territorial per l'energia i aprofitar els recursos europeus Next Generation com a accelerador del món local. Ara, doncs, i abans de convidar el president de la Diputació de Lleida, Joan Talarn, a que pugi a l'escenari per donar-nos la benvinguda i explicar la jornada, donarem pas a un vídeo que explica que aquesta transformació ja és una realitat perquè avui ja és demà. Avui ja és demà, Lleida al servei del futur. Tenim un territori on tot és possible, dinàmic, creatiu, que inspira, on la innovació ha d'aconseguir l'impuls que necessita, un punt de trobada entre entitats i persones, un entorn únic ideat per intercanviar i fer créixer idees, on poder investigar, pensar, descobrir i produir noves realitats. Avui ja és demà, hem d'estar al servei del futur. Per aquest motiu, la Diputació de Lleida vol liderar al costat dels ajuntaments, el conjunt del món local, el de la recerca i el teixit empresarial, la transformació econòmica de les Terres de Lleida, Pirineu i Aran. Una transformació global de l'economia que ens permeti competir amb la resta de territoris europeus i ens posicioni. Com ho farem? Seguint el full de ruta resultat de la feina feta amb la suma d'aliances entre institucions, entitats i empreses del territori per aconseguir aquesta transformació. Impulsant la ciència i el coneixement, es crearan hubs d'innovació que reforcin els sectors estratègics com l'agroindústria, el turisme i la biodiversitat i que estimuli el desenvolupament de nous models de negoci centrats en la bioeconomia circular. Aprofitant els fons Next Generation que la Unió Europea ha posat a l'abast dels territoris per pal·liar els efectes de la pandèmia i que serviran per accelerar aquesta transformació que volem portar a terme per generar riquesa, ocupació i benestar al conjunt dels nostres municipis i comarques. La unió institucional que ha fet possible una visió de futur compartida impulsarà projectes tractor que contribueixin a la transformació econòmica de la demarcació de Lleida i que ens han de servir per convertir Lleida en el laboratori europeu de la recerca, el desenvolupament i la innovació de la bioeconomia, que promourà 7 àmbits prioritaris, com el de la bioeconomia de base agropecuària, la modernització de les cadenes de valor agroalimentàries, la valorització dels boscos, la digitalització, l'eficiència energètica i generació d'energies renovables com a factor de competitivitat territorial, el turisme sostenible i intel·ligent i la lluita contra el canvi climàtic creant infraestructures verdes i potenciant serveis mediambientals i polítiques d'habitatge. D'aquesta manera, accedirem a nous mercats i consolidarem el vincle entre la transferència de coneixement i la generació d'empreses. Avui és demà, perquè a Lleida fa temps que van comprendre que per construir un futur ple d'oportunitats sostenibles i resilients necessitem un territori que impulsi la innovació i que sigui referent. Lleida, territori de futur, terra d'oportunitats. Després d'aquest vídeo donem la benvinguda i de fet ara intervindrà el senyor il·lustríssim, senyor Joan Talarn, president de la Diputació de Lleida.
Moltes gràcies. En primer lloc, evidentment, bona tarda a tots els que ens esteu veient a través del senyal de YouTube de la Diputació de Lleida, i vull fer, evidentment, una especial benvinguda als alcaldes i alcaldesses, als presidents i presidentes de consells comarcals que ens estan veient en aquests moments aquí, acompanyat pel vicepresident primer de la Diputació i el vicepresident de Transformació Econòmica de la nostra casa. Com sabeu, la nostra voluntat, també us vull dir, abans de començar, era fer aquesta jornada de manera virtual, que ens poguéssim saludar personalment, perquè és un bon moment per retrobar-nos i poder compartir. També és cert, però, que a causa de les últimes incidències amb la Covid-19 hem cregut més interessant optar justament per la modalitat virtual a l'hora de fer aquesta sessió. I si tot va bé i les coses van com teòricament han d'anar, ben aviat ens podem retrobar en jornades com aquestes de forma presencial. Per sort, per desgràcia, ens hem anat acostumant cada vegada més a aquestes eines informàtiques, i he de dir que si en altres circumstàncies segurament una situació com aquesta haurien suspès l'acte que avui farem, les eines informàtiques que han arribat també han vingut per quedar-se i per permetre justament un canvi de format. A més, sabem que havia un alt interès per part dels alcaldes i les alcaldesses, dels presidents i presidents de consells comarcals, perquè poguéssim transmetre, es poguessin fer arribar aquelles reflexions i aquelles idees que us volem fer arribar avui aquí. Al final és aquesta voluntat compartida de construir un pacte territorial de l'energia, un pacte territorial de l'energia per Lleida, per l'Alt Pirineu, per l'Aran, un pacte de l'energia que serveixi justament per dinamitzar econòmicament les nostres terres. Fa uns mesos ens reuníem els membres d'allò que anomenem el G6, o sigui, els membres de les diferents actors que tenim a la nostra demarcació, la Universitat de Lleida, les dues cambres de comerç, Lleida i Tàrrega, la Paeria i també la Generalitat de Catalunya, juntament amb la Diputació de Lleida, i fèiem una reflexió comuna, i buscàvem una visió de futur compartida per les terres de Lleida, Pirineu i Aran. Lleida necessita un projecte, i vam creure que era necessari que tots els actors que hi participem poguessin fer aquest projecte. Un projecte que té diverses cares, com ho pogut anar veient, els diversos projectes tractors que hem treballat des de la Diputació conjuntament amb aquests altres actors del nostre territori, i era el projecte necessari si volem avançar i volem fer aquesta transformació econòmica que tant desitgem. És una visió de futur en la demarcació de Lleida que posa en valor tot el seu potencial de recursos i capacitats per esdevenir un territori viu, dinàmic, generador d'oportunitats i contribuïdor actiu a aquest nou paradigma econòmic, ecològic i digital que ja era necessari abans de la Covid-19, però que ara és més urgent encara i cal accelerar-ho perquè hem de desenvolupar la nostra economia i la nostra societat després dels estralls de la pandèmia. Aquesta visió de futur és la base sobre la qual s'articula el projecte estratègic de transformació econòmica de les terres de Lleida, Pirineu i Aran del 2020 al 2027. És un projecte ambiciós, ho sabem, complex i a llarg termini, impulsat per la Diputació de Lleida, que té per objectiu afavorir les millores i canvis estructurals en els nostres sistemes de producció i consum per tal d'assolir plegats aquest nou paradigma en benefici del repoblament del nostre territori. Sabem que la gent es quedarà, el talent es quedarà al nostre territori, hi haurà un repoblament, hi haurà arrelament si tenim un projecte de futur econòmic i social per tot el territori. En el marc d'aquest projecte, que esdevé un innovador instrument de planificació estratègica compartida i transformadora i que és un referent a nivell europeu, s'ha identificat de manera consensuada 7 àmbits prioritaris de desenvolupament i 2 àmbits transversals. I aquests es concreten en 8 projectes tractors que només es poden dur a terme si la cooperació institucional és possible i si són indispensables per afavorir les condicions d'un futur de transformació per les terres de Lleida. És evident que els fons europeus per la reconstrucció socioeconòmica, els coneguts com a Next Generation, són una oportunitat en aquesta situació, una oportunitat per accelerar aquesta transformació que ja teníem prevista, però que sens dubte els Next Generations ajudaran a tirar-la encara més endavant, donat que l'objectiu final té unes iniciatives que busquen el mateix al final, i aquest objectiu és transformar l'actual model econòmic per assegurar un futur per les properes generacions, transformar l'economia perquè puguem tenir un futur per tots. D'aquests projectes tractor n'hi ha que es vinculen més al sector agrari privat i d'altres que estan més relacionats amb l'administració local, però en qualsevol cas, en tots i cadascun d'ells és necessària aquesta cooperació pública-privada per poder-los tirar endavant.
Era el passat 14 de maig que vam fer la primera jornada de transformació en la que vam presentar i debatre el potencial d'un d'aquests àmbits prioritaris. Parlàvem de la bioeconomia agropecuària i vam explicar el projecte tractor número 1, el BioHub quilòmetre zero, una iniciativa en la que la implicació privada és indispensable. Avui presentem un altre. Avui ens tornem a reunir i aquest cop per parlar d'un altre àmbit, el de l'eficiència energètica i la generació de renovables. I del projecte tractor número 6, que és aquest, justament, el titulat Energia i món local, en el qual ja s'intueix que el protagonisme queda reservat molt per les administracions locals. És evident que aquest és un tema candent ara mateix al nostre territori, però no és nou. La necessitat de descarbonització del sistema energètic ja fa temps que està sobre la taula dels reptes globals i en un territori ric en recursos, com el nostre, aquest canvi de model pot ser una oportunitat. I així la vam definir en el procés de construcció de consensos que explicava abans que vam dur a terme entre tots els actors del territori. Però també és veritat que som conscients que el seu model de desenvolupament pot afectar altres àmbits estratègics de casa nostra, com són l'agrícola, com poden ser el turístic o altres àmbits. Vol dir que s'han de complementar. Per la qual cosa ja vam dir que caldria ordenar aquesta implantació a través de la construcció d'un pacte territorial per l'energia i desenvolupar nous instruments de suport com l'Agència de l'Energia de les Terres de Lleida, Pirineu i Aran. Ahir mateix presentàvem públicament i avui us explicarem l'anàlisi del potencial fotovoltaic i eòlic de les terres de Lleida, Pirineu i Aran, un document importantíssim per disposar d'una radiografia el més acurada possible per tal de definir quin és el problema i quines són les oportunitats. Una primera passa per obrir el debat i el pacte territorial sostenible de les energies renovables. Un compromís d'aquesta Diputació amb la transformació econòmica verda, sostenible i circular de les Terres de Lleida, el Pirineu i Aran. Doncs moltes gràcies, president de la Diputació de Lleida, Joan Talarn. I tot seguit convidem també, i perquè aporti el punt de vista del govern català, a la senyora Maria Assumpta Ferran i Poca, directora general d'Energia, Mines i Seguretat Industrial de la Generalitat de Catalunya, que farà la seva intervenció a través de videoconferència. Molt bon dia, president i vicepresidents de la Diputació, alcaldesses i alcaldes que sou presents i altres participants. No sé si em veieu bé perquè jo a la pantalla el que estic veient és un ordinador que no és el meu. Confio que em veieu, si més no, segur que m'esteu escoltant. Bé, jo agafant el fil del president de la Diputació, parlant d'aquesta transformació de país, aquesta transformació de les comarques de Lleida, a mi em venia al cap que Lleida ja va ser el motor de la transformació i de la transició industrial del segle XX, amb l'electrificació massiva del país. És a dir, és Lleida qui, bàsicament a través del Pallars Jussà i més tard el Pallars Sobirà, fa arribar l'electricitat a les grans ciutats, amb un model que és el que tenim encara avui, un model absolutament centralitzat, és a dir, grans centrals dels Pirineus hidroelèctriques, per tant, energia renovable però centralitzada, que arriba a la ciutat i la ciutat té un gran desenvolupament, tota l'activitat econòmica se'n va cap a la ciutat i els seus voltants, sortint justament de les zones més rurals, i aquelles zones on es generava aquesta energia, d'alguna manera veuen com l'electricitat allí no s'hi queda, tardarà molts anys en què hi arribi i, per tant, generi una activitat econòmica associada amb aquella nova energia. I, en canvi, hi haurà un detriment de població que marxarà de les zones rurals cap a les zones urbanes. Bé, això podria tornar a succeir ara en aquests moments perquè estem davant de nou d'una altra revolució energètica que, evidentment, empenyarà una revolució industrial. Ho veiem, una revolució amb la digitalització, amb l'energia i amb el transport. Tot això està succeint. Però hauríem de mirar que no es repetissin els errors del passat, perquè la tecnologia ens permet fer-ho diferent i hauríem de ser capaços de fer-ho. És a dir, hauríem de ser capaços d'entendre que les energies renovables són molt distribuïdes i, per tant, les podem generar a tot el territori. A més, per la seva manera d'implementar, que tant poden ser a escala molt petita com a escala molt grossa, el ciutadà hi pot tenir un paper fonamental en la propietat d'aquesta mateixa energia i, per tant, tot això ens cal fer-ho. Però el cert és que, esclar,
entenc que molts dels que m'estareu escoltant que heu començat a rebre una allau de projectes de parcs eòlics i de parcs solars en els vostres municipis i en les vostres comarques, les bones paraules en realitat s'assemblen més, és a dir, els fets s'assemblen més al que va succeir a principis del segle passat, no? Una gran invasió de projectes grossos que afecten a unes comarques determinades i que, per tant, i que a més no s'ha preguntat ni en els seus vilatans ni en les seves institucions si volien participar en aquests projectes. És a dir, d'alguna manera s'ha fet, la sensació és que s'ha fet d'esquena al territori. I això, en part, ha succeït perquè ja sabeu que l'any 2019 el Govern de Catalunya va declarar l'emergència climàtica. Una emergència climàtica que, evidentment, no s'arriba a l'emergència sense passar prèviament per unes situacions clarament de crisi, clarament de preocupació, en les que poder no hi vam prestar l'atenció que li hauríem d'haver prestat. I les emergències sovint són poc amigues de les planificacions i són poc amigues de definir models. I és una mica el que estem veient ara, és a dir, hem tingut una entrada d'aquesta transformació energètica cap a les energies renovables que no ens acaba d'agradar. No ens acaba d'agradar per això, perquè ho estem veient com una invasió en molts territoris, ho estem veient com una manca absoluta de participació de la gent dels territoris i això ens cal reconduir-ho. I ens cal reconduir-ho perquè no ens equivoquem. Les energies renovables són la millor solució que tenim per combatre l'emergència climàtica. Són una solució indispensable per avançar amb la digitalització de qualsevol sector, perquè la digitalització requereix de molta electricitat. I en requereix de molta perquè darrere de la digitalització, evidentment, hi ha moltes màquines de computació, moltes bases de dades, i tot això requereix de moltíssima electricitat. Per tant, necessitarem molt d'aquest vector energètic, que aquí a les comarques de Lleida ja en vau ser pioners, que ara molts projectes us tornen a venir perquè sou riques en sol, també sou riques en vent, teniu territori i, evidentment, ho haurem de fer de manera que això no es faci a expenses d'altres activitats que també són molt importants pel territori. Per això d'aquesta necessitat d'un pacte de territori, un pacte de territori amb l'energia i un pacte de territori que ha d'anar més enllà. I ha d'anar molt més enllà perquè no pot tornar a succeir, ho deia abans, que tornem a imitar aquell model de principis del segle passat, el model de la canadenca, el model de l'energia que se'n va dels Pirineus cap a la gran ciutat sense comptar amb la gent del territori. I això tornarà a succeir perquè a la gran ciutat, on hi tenim concentrada el 70% de la població i el 2,3% del territori, tenen poc espai per generar aquesta energia que requeriran i, per tant, de nou la tornaran a demanar al territori. Això no es pot fer sense un pacte de les zones generadores amb les zones consumidores. No es pot tornar a repetir. I, per tant, aquest pacte l'haurem de fer amb els municipis de les comarques de Lleida, però també necessitarem que es faci amb la gran zona metropolitana, que és absorbidora d'energia, d'una energia que requerirà de la solidaritat d'altres comarques perquè ells en puguin gaudir. Però aquesta solidaritat s'ha de veure compensada d'alguna manera. No es pot fer de nou d'esquena al territori, d'esquena a la gent. I aquest és el gran repte. I aquest és el gran repte perquè, malauradament, i això us vull que en sigueu conscients, avui m'heu presentat com la directora general d'Energia, Mines i Seguretat Industrial. De fet, no. Les mines i la seguretat industrial han deixat de ser les companyes de viatge de l'energia. Aquesta direcció general s'ha desenganxat d'aquests companys de viatge. Per què? Doncs perquè l'energia ja no té res a veure amb les mines. L'energia té a veure amb el clima, l'energia té a veure amb la contaminació atmosfèrica, l'energia té a veure amb l'ocupació de territori i l'energia té a veure, evidentment, amb el desenvolupament rural. Per tant, l'energia ha sortit d'aquell paraigües que l'embolcava de les mines i ha anat a l'embolcall de l'acció climàtica. I a l'embolcall també de l'agenda rural, perquè estem en una conselleria que hi tenim energia, hi tenim clima i hi tenim desenvolupament rural. Per tant, aquesta combinació absolutament estratègica no és casual, és una combinació
imprescindible per entendre com hem de desenvolupar el model energètic que tenim per davant. Un model que, insisteixo, que s'ha començat a implementar sense model. Empreses, fins al punt que en aquests moments el volum de projectes que han entrat per la consulta prèvia per veure si l'emplaçament era correcte o no a la ponència ambiental i que molts d'ells ja estan iniciant el tràmit d'autorització administrativa, el volum que han entrat, perquè us feu una idea, és de 520 projectes. En els 10 anys anteriors n'havien entrat 3, en un any 520, i la potència que sumen tots ells és superior a la de l'objectiu de l'any 2030. Un boom que no només l'estem veient a Catalunya, un boom que a més afecta i impacta de ple a les terres de Lleida, sinó que l'estem veient a tot l'estat espanyol. De fet, fins fa 4 dies Espanya tenia una moratòria. No era una moratòria a les renovables, però era encoberta perquè no deixava que ningú pogués demanar permisos per accedir a la xarxa. És evident que l'energia elèctrica l'hem de posar a la xarxa per poder arribar a casa nostra. Doncs això es va bloquejar justament per aquest gran boom de projectes que hi ha absolutament a tot arreu. Un volum que la potència que està prevista per l'estat espanyol s'ha multiplicat per més de 10 dels projectes que hi han presentats. És a dir, estem veient que realment hi ha un factor especulador. Ho estem veient claríssimament. A més, tots amb moltes presses, les presses hi són, perquè tenim una pressa d'emergència climàtica, però aquesta pressa no pot justificar-ho tot. I això n'hem de ser molt conscients i, per tant, no podrà justificar que repetim un model renovable que podria ser distribuït, que podria ser participat per la ciutadania, en un model que sigui renovable, centralitzat i extractivista. Això no ho podem repetir. I aquest és el motiu pel qual des de la Conselleria hem anunciat que abans de Tots Sants presentarem ja l'aprovació d'un decret llei, perquè ho hem de fer ràpid, que modifiqui el decret llei actual. Que ho modifiqui tenint en compte el què? Doncs la participació dels municipis, la participació dels propietaris dels terrenys i que, a més, puguem anar a reparcel·lacions del territori perquè la màxima gent possible en pugui gaudir dels beneficis. I tot això ho hem de plantejar en poc temps perquè tenim molta pressió, insisteixo, del sector promotor de projectes, que a més ells tenen que complir també uns requeriments temporals que els demanen les normatives estatals. I per tant, en aquest món de manca de model, de molts projectes que molts d'ells tenen una component clarament especulativa i extractivista. Molts d'altres no, molts d'altres són clarament interessants. I la necessitat cada cop més que des dels territoris es presentin projectes no només en els sostres de casa, també a terra, projectes que van connectats a la mitja tensió i que, per tant, l'energia es queda en el territori. I pot ser de propietat de la ciutadania, perquè les condicions d'aquests projectes ho fan possible. Per tant, tot això ho hem de fer i, malauradament, el model amb el que hem començat no ha anat dirigit cap a aquest camí. Per tant, és absolutament imprescindible i molt benvingut el pacte del territori i l'energia que voleu fer a Terres de Lleida, perquè sense ell no farem ni la transició energètica ni la transició ecològica, perquè no ens podem permetre un rebuig social de les energies renovables. I és evident que aquest rebuig social, el model amb el qual ho hem fet fins avui, se l'ha guanyat. I, per tant, cal reconduir-ho. Jo no volia dir res més, em quedaré tota la sessió perquè vull escoltar totes les ponències, estem en un moment d'escoltar a tothom i, a més, és que una de les claus perquè això avanci clarament el teniu als municipis de les comarques de Lleida, perquè teniu recurs, perquè teniu territori, perquè ja heu demostrat que ho vau saber fer i tornarem a fer-ho, però ho hem de fer de la manera que ens agradi, que sigui compatible amb totes les altres activitats i, sobretot, que no deixem a ningú fora de les millores que tot això pot suposar. Jo, sense més, després, si voleu fer preguntes, estaré aquí fins al final. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Maria Assumpta Ferran i Poca. I una vegada hem escoltat el punt de vista de la Generalitat de Catalunya, ara donarem pas al vicepresident primer de la Diputació de Lleida, l'il·lustríssim senyor Jordi Latorre, que ens parlarà de l'Agència de l'Energia de les Terres de Lleida, Pirineu i Aran. Moltes gràcies, Pili. Bona tarda, president, vicepresident del Patronat de Promoció Econòmica,
alcaldesses, alcaldes electes del món local i persones sensibilitzades en aquest aspecte tan important. Deixeu-me que també agraeixi a tots aquests electes que han estat prèviament en una altra reunió prou important amb el Procicat per aspectes de protecció civil, que malauradament hi ha prou emergències que ens afecten al món local i per tant gràcies per estar-hi tota la tarda en temes tan importants. Comencem unes jornades que pretenen aprofundir en la implantació de les renovables i com s'ha començat a dir hi ha un context en el qual hi ha interès, en el qual hi ha neguits, hi ha recels i és bo que des de la Diputació prenguem aquest lideratge, perquè estem en un moment àlgid d'aquest debat. La pròpia senyora Ferran ha començat ara fent una sèrie d'aportacions que són prou interessants, perquè hi ha un consens evident en el que cal actuar i que tenim una crisi climàtica, però malauradament no hi ha consens en el com. Cada dia estem veient notícies, cada dia estem veient informacions que són absolutament alarmants. La setmana passada s'estava veient com centenars de persones estaven morint al Canadà per uns cops de calor en llocs absolutament nòrdics que en el passat mai havia passat. S'ha vist també problemes a Sibèria i com podem veure a molts altres llocs i per tant ningú pot negar que estem davant d'un problema greu, un problema que pot acabar sent irresoluble, però encara hi som a temps. A mi m'agrada recordar una frase que crec que la va dir la Greta Thunberg i hi ha moltes samarretes de molta canalla que la porten, per exemple el meu fill, i que diu "There's no planet B", per tant no hi ha un altre planeta, no hi ha un altre pla i per tant si aquest planeta arriba un moment en el qual passi a ser inviable doncs no tindrem alternativa i per tant ens hem d'implicar ara, ens hem d'implicar en aquest moment, en aquesta transformació. Per tant, cal actuar ara, però jo voldria referir a una cosa que jo en dic la paradoxa de la descarbonització. Tenim tots clar que ens hem de descarbonitzar, tenim tots clar que hem d'anar cap a les renovables, però malauradament no tenim clar i hi ha molt debat en com fer-ho. I sobretot aquí a Catalunya moltes vegades ens passa que estem amb el sí però no i hem de veure com ho fem. La setmana passada va haver un partit que va fer bandera que havia aturat el 99% dels parcs eòlics i fotovoltaics. Bé, no compartim sobretot la forma de plantejar aquest tema. No acceptem perquè més enllà de que s'han de fer bé les coses, perquè això jo crec que estem tots d'acord, depèn de com se plantegi, sempre pot arribar a passar això, que perdem el tren. I aquí jo voldria introduir un element de debat perquè també està damunt de la taula. Les Terres de Lleida en els darrers anys han perdut moltes oportunitats, hi ha hagut una fuga important i està sent una fuga important d'empreses cap a l'Aragó i hi ha la por que això pugui passar amb el tema de renovables i no ens ho podem permetre. Amb l'estudi que es va presentar ahir del potencial de les Terres de Lleida pel que fa a la implantació d'energies solars i eòliques, el tècnic que ho va presentar, el senyor Santi Martínez, va dir una dita catalana que jo me la vaig copiar. Va dir, pel que fa al tema de la sobirania energètica, va dir qui té el cul llogat no seu on vol. Doncs jo no hi puc estar més d'acord i jo n'hi afegiria un altre que diu així, que per fer truites s'ha de trencar ous i per tant en aquest sentit jo també vull aprofitar, també hi havia la senyora Ferran, per demanar al govern de la Generalitat aquest lideratge i aquesta determinació perquè la sobirania energètica i el futur del nostre també ha de quedar clar, Catalunya en aquest moment està a la cua en la implantació d'energies renovables i per tant si tenim sol, si tenim la capacitat de produir vent, si tenim aigua, doncs no ens podem permetre que aquest tren passi i acabem sent dependents per molt més temps, perquè ja som dependents hidràulicament, perquè ja som dependents a nivell d'infraestructures i no ens ho podem permetre. I m'ha agradat el plantejament que ha fet la senyora Ferran, perquè aquí el que està clar és que aquest repte s'ha d'afrontar des d'una perspectiva territorial i no podem acceptar i no acceptarem que tot això es decideixi des d'un despatx, sigui a Madrid, sigui a Barcelona. Advoquem, i m'ha agradat, insisteixo, el seu plantejament,
perquè el paper dels ajuntaments sigui determinant en tot això, i advoquem i reclamem el dret a decidir del món local, de cada ajuntament, de cada comarca, doncs perquè nosaltres partim d'una realitat que crec que és incontestable, i és que si el territori està conservat i és digne de ser conservat, és perquè la gent que hi ha viscut, la gent que hi viu, la gent que hi treballa i que hi vol continuar vivint, doncs l'ha cuidat. I aquesta gent ha de poder tenir el dret de decidir el que més bé li cal. I aprofito també el comentari que ha fet la senyora Ferran del tema de les instal·lacions, de les centrals elèctriques del passat. En aquest moment, al nostre territori, estem fent una bona feina, una gran feina, a mi em sembla, que és valoritzar totes aquestes infraestructures, totes aquestes obres de desenvolupament econòmic que es van fer en el passat, centrals hidroelèctriques, s'estan posant en valor a nivell turístic, s'estan fent vies verdes d'antigues vies de tren que després s'han abandonat. Qui no diu que en el futur puguem aprofitar també a nivell turístic totes aquestes infraestructures que ens poden ajudar a transformar el nostre territori. I com deia el president, la Diputació en aquest sentit ha de ser protagonista i vol ser protagonista, no? I per tant vam començar aquest mandat amb la creació de l'àrea de sostenibilitat, mostra del nostre compromís amb el món local i amb la transformació mediambiental, i ara volem fer un pas més amb la creació de l'Agència de l'Energia de les Terres de Lleida. I no hi ha un millor moment perquè malauradament estem en un punt en el qual no se sap per què i no es pot explicar, però el cost de l'energia elèctrica està pujant d'una forma desorbitada. Jo també vull referir en aquest sentit que el món local de Lleida ja porta molt temps implicat en aquest sentit. Hi ha 180 entitats locals de la nostra demarcació que estan adherides a la contractació centralitzada de l'Associació Catalana de Municipis. Per tant, la immensa majoria dels ens locals del nostre territori ja fa temps que estan lluitant amb això. A més, molts municipis han canviat la il·luminació en LED, han ficat calderes de biomassa, han ficat plaques solars, però s'ha de fer molt més, queda molt per fer. En aquest sentit, els fons europeus, el fons Next Generation, són una gran oportunitat, són la gran oportunitat que no hem de deixar perdre per transformar el nostre territori, per transformar la nostra economia i passar de ser dependents a ser exportadors. I aquest va ser un plantejament que ahir, amb l'informe que es va presentar a l'empresa Quilòmetre Zero, em va agradar molt perquè es va plantejar diversos escenaris. Un d'ells era que la demarcació de Lleida pogués acabar sent autosuficient, pogués produir l'energia de les Terres de Lleida. Però un altre escenari era que poguéssim acabar sent exportadors. Bé, jo ja us avanço que m'agrada més aquesta segona opció, perquè bé, això implicaria, si som capaços d'extreure energia renovable, per tant, de fonts que no s'esgoten, i a més som capaços de vendre-la, i com deia la senyora Ferran, vendre-la a un preu que el territori en surti beneficiat, doncs jo crec que pot ser una de les pedres filosofals del nostre territori. Aprofito per felicitar la gent de Quilòmetre Zero pel seu estudi. Entro a explicar una mica l'Agència de l'Energia i l'objectiu que ja per enguany comencem a desenvolupar. Forma part d'un acord que vam tenir en la negociació dels pressupostos de l'any 2020, en el qual ens vam comprometre a estudiar si era viable i necessari. Es va fer una enquesta per conèixer les necessitats i les sensibilitats dels ajuntaments, es va fer un estudi comparatiu d'altres agències territorials, i tot això va permetre plasmar i proposar la creació d'aquesta Agència de l'Energia de les Terres de Lleida, el Pirineu i l'Aran. Fruit d'això, ja en aquest moment ja tenim l'agència a punt de crear-se. I què volem que sigui aquesta agència? Doncs volem que sigui l'autoritat energètica de referència del món municipal a les nostres comarques, que proposi i cogoverni amb els municipis aquesta transició energètica pel que fa tant a la generació com amb el consum energètic, i que acompanyi i assessori els ajuntaments i la ciutadania en el canvi d'aquest model energètic. Quins objectius i serveis volem que comenci prestant? Doncs, en primer lloc, exercir el lideratge i acompanyament als municipis en aquesta matèria de transició energètica, representant i defensant els seus interessos en matèria de transició energètica. Hem de pensar que la gran majoria dels nostres municipis són petits i molt petits i per tant no tenen capacitat de fer-ho tots sols, i és la nostra
obligació i és la nostra vocació fer-ho. Potenciar l'adhesió d'aquests ajuntaments al pacte dels alcaldes. Molt important, òbviament, el finançament d'accions que aquests municipis han de poder fer, per tant, convocatòria de subvencions pels ajuntaments en matèries d'eficiència energètica i la implantació d'energies renovables en equipaments municipals, captació de fons europeus i supraregionals, Next Generation, i la difusió de convocatòries de subvencions promogudes també per altres administracions. I assessorament als ajuntaments, atenció a consultes i dubtes en matèria de transició energètica, promoció de la implantació d'energies renovables, promoció de la millora de l'eficiència energètica, suport i assessorament en projectes de canvi d'il·luminació, optimització de contractes i subministraments, instal·lació de plaques solars i fotovoltaiques, suport a la creació de comunitats energètiques de consum, millores en sistemes de climatització i promoció de la mobilitat sostenible com a alternativa a la mobilitat carbonitzada, promoció del vehicle elèctric, punts de recàrrega, mobilitat energètica, etc. Ja preveiem una dotació inicial per aquest any 2021. En aquest sentit, ja tenim una partida econòmica d'1.300.000 euros per subvencions a ajuntaments i un equip humà que s'ha d'incorporar pròximament, dotat de 3 persones, que serien una persona enginyera, una persona enginyera ambientòloga i un administratiu. Una de les enginyeres hauria de ser el director, i per tant que s'incorporin amb 3 persones més l'any 2022 per ja tenir un equip de 6 persones que permetrien fer el treball que creiem que s'ha de fer. I molta il·lusió per ajudar el món local lleidatà a fer aquesta transició energètica. Vaig acabant. Estem al principi d'un debat necessari, com deia el president, i enriquidor. El diputat Gibert segur que ens explicarà una mica com es desgranaran aquestes sessions i estic convençut que arribarem a unes conclusions que ens han de permetre abordar aquest repte que és inajornable. Perquè la ciutadania, els nostres electes locals, els nostres alcaldes, les nostres alcaldesses, les nostres empreses i al final el planeta se ho mereixen, no poden esperar i nosaltres la Diputació hi hem de ser. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Jordi Latorre. I a continuació, i amb l'objectiu de conèixer en profunditat aquest projecte tractor, intervindrà el diputat de Promoció Econòmica de la Diputació de Lleida, Carles Gibert. Doncs moltes gràcies, molt bona tarda, president, molt bona tarda, vicepresident, i a tots els alcaldesses i alcaldes i la gent que ens esteu seguint amb streaming amb aquesta segona jornada de transformació de les Terres de Lleida, Pirineu i Aran. Ho ha comentat també el vicepresident, de fet comentàvem que n'hi havia pla B i estem immersos, diem, en una crisi en aquest aspecte sanitari que ha reflotat o ha tornat a sorgir i que afecta a nivell global. Per tant, aquí no hi ha ni rics ni pobres, ni llestos ni gent menys llesta, per dir-ho d'una manera. Ens trobem també, i m'agrada dir-ho així, amb una crisi climàtica. No amb un canvi, perquè un canvi en tot cas canviem aquesta cosa per una altra. No, ja ho hem comentat i per tant estem en un carreró que no tenim un pla B, com dèiem, i per tant hem de començar a posar-nos ja, diguéssim, a fer molta feina i sobretot amb el model energètic perquè hem estat debatent massa. Sabem, i ho veurem amb l'estudi que es presentarà després a posteriori, que podem generar 5 vegades més l'energia només amb solar i amb eòlica que podem arribar a necessitar fins al 2050. Tot i així, val a dir que... Sí? Sent bé, suposo? Sí. Ara? Millor ara. D'acord. Pot ser ara. Val. Doncs això, com deia, Carai. Et puc dir el meu? Sí. Doncs, com deia, no som capaços, o hem de ser capaços de generar aquesta energia, sinó, a més, i amb aquest debat que hem d'iniciar o que hem iniciat ja, hem de ser capaços d'utilitzar-la nosaltres amb aquest model, diguéssim, distribuït. Per què? Perquè si un model, com parlava l'Assumpta Ferran, extractivista, el que fa és deixar-nos aquestes engrunes en el territori, i això ja ho vam veure fa aproximadament 100 anys, si som capaços de fer un model amb el qual distribuït i nosaltres poguéssim fer la pròpia energia, serem capaços també de contribuir amb aquest estalvi energètic que a nivell europeu estem pràcticament obligats a fer. Per què? Perquè evidentment la població anirà creixent i l'única manera de poder estalviar aquesta demanda creixent energèticament és generar-la en el territori i distribuir-la
també en aquest territori, fet que farà també que poguéssim lluitar contra aquest despoblament. Passo ara a explicar una mica el que seria aquest projecte tractor número 6 que teníem en el projecte de transformació de les terres de Lleida, Pirineu i Aral. De fet, aquest projecte tractor d'energia monocal té un pressupost de 64 milions d'euros i el calendari previst de l'execució és del 2021 fins al 2026, coincidint lògicament amb els tempos que marquen també els ajuts europeus juntament amb els fons Generation. Les principals característiques del projecte podeu consultar aquesta fitxa descriptiva que inclou en el dossier i que us farem arribar a cada ajuntament en acabat aquest programa, aquesta jornada. El que volem avui és aprofundir una mica més en aquests objectius del projecte i les actuacions programades per assolir-los, moltes de les quals ja s'estan duent a dia d'avui també a terme. Aquest projecte té un objectiu general, com veieu, 5 objectius específics i 20 actuacions previstes a curt i mig termini. Cal destacar que tant aquest projecte tractor, que és el projecte número 6, la seva funció és precisament millorar la capacitat del territori per desenvolupar i fer efectiu els propers anys l'àmbit prioritari d'eficiència energètica i la generació de renovables, que tal com ha explicat el president en la seva introducció, és un dels 7 àmbits prioritaris identificats com a oportunitats per avançar cap a un assoliment de la visió de futur consensuada amb les principals institucions d'aquesta demarcació. També ho hem pogut veure en el vídeo promocional que hem passat en un principi. Passaré a explicar breument tots i cadascun d'aquests objectius i actuacions, així com també l'impacte que esperem que tingui aquest projecte tractor amb el nostre territori. L'objectiu general del projecte és apoderar el món local per a que tingui un rol protagonista en la definició i desenvolupament d'un model de transició energètica just i descentralitzat, generador de valor pel nostre territori. La pròpia Comissió Europea considera els actors locals com a peça clau per abordar el complex repte que tenim amb la descarbonització d'aquest model energètic. Però molts cops aquests no disposen de les eines i recursos per fer efectiva aquesta funció, com deia en un començament. El projecte vol contribuir a que puguin exercir aquest rol i per això s'ha fixat 5 objectius específics, tots ells relacionats precisament amb millorar la seva capacitat d'actuació. En primer lloc, volem contribuir a l'efectiu treball en xarxa de les diferents administracions per optimitzar els recursos tècnics i disponibles a nivell local. El capital humà és un element indispensable per empoderar el món local. Però massa cops aquests recursos treballen de manera descoordinada, perdent capacitat d'impacte. En segon lloc, cal aportar tot el coneixement necessari per afavorir la presa de decisions. S'ha de poder disposar de tota la informació per valorar les millors opcions. I molts cops aquesta informació no és fàcilment accessible en el món local, a vegades atomitzat per petits municipis. El tercer objectiu del projecte és la construcció d'aquest pacte, que ens ha anomenat també el president, aquest pacte territorial per l'energia. També ho ha comentat l'assumpte. Està en tercer lloc perquè precisament sense haver assolit els 2 primers objectius, és a dir, sense sòlides xarxes de cooperació entre els actors de les diferents administracions i sense disposar de tot el coneixement, és molt difícil definir un full de ruta que haurà de comptar amb la implicació i el compromís no només de l'administració, sinó també empresarial, ciutadana, món acadèmic, la famosa quadruple hèlix. Un cop constituïts els consensos al voltant de com volem fer efectiva aquesta transició energètica, caldrà disposar dels recursos humans, tècnics i, òbviament, econòmics per dur-la a terme. Per això aquest quart objectiu és afavorir aquesta captació de recursos europeus a desplegar per aquest pacte. Els Next Generation EU és una finestra d'oportunitats, com s'ha dit també, i hem de saber aprofitar-la, però també hem de tenir clar que els fons europeus destinats a l'impuls de la transició energètica va més enllà d'aquest instrument temporal de recuperació. Per últim, i no menys important, no hem de perdre de vista la transició energètica que va més enllà encara, amb el debat existent sobre aquest model que tenim a dia d'avui
sobre la taula, que és aquest model d'implantació de renovables, que evidentment abordarem, però que en un territori com el nostre, ric en recursos com el sol, l'aigua, el vent, la biomassa i l'eficiència energètica, amb la generació d'aquestes renovables ha d'esdevenir un factor de competitivitat territorial. I per això hem de disposar dels instruments necessaris per impulsar l'emprenedoria, la innovació al voltant d'aquest àmbit. El cinquè objectiu té precisament aquesta finalitat. Un cop definits aquests 5 objectius específics del projecte, anem a veure de manera molt esquemàtica quines són les principals actuacions que estan duent a terme per assolir-los. En relació a l'objectiu de fomentar el treball en xarxa, cal dir que teixir aliances, generar entorns de confiança i promoure accions compartides no ha estat una tasca fàcil. Des del patronat portem molts mesos impulsant aquest treball col·laboratiu i una mostra en són les accions que veieu en pantalla, a través de les quals s'ha fet efectiva una col·laboració entre tècnics comarcals dels plans. Sí. Perdó. Sí? Sí. Millor. Doncs, com deia, la col·laboració entre els tècnics comarcals dels plans de reactivació socioeconòmica subvencionats pel SOC, també els grups d'acció local del patronat i el patronat de promoció econòmica de la Diputació de Lleida ha fet aquesta tasca també a través de col·laborar entre tots els tècnics, com dèiem, de la demarcació de Lleida. Entre els 3 actors es va dissenyar una enquesta amb una voluntat clara de fer una radiografia a nivell de gestió energètica que duen a terme tots els ajuntaments. El seu interès per impulsar mesures d'eficiència energètica i d'incorporació de renovables i la seva necessitat de fomentar aquesta cultura energètica. Els tècnics comarcals de reactivació han constituït també i han contribuït a fer arribar una enquesta a tots els ajuntaments, de la qual heu respost un 94% del total dels municipis de la demarcació, que en són un total de 217 els que heu respost. Els resultats d'aquesta enquesta han estat escollits 5 grups d'acció local de la demarcació, que en el marc d'un conveni de col·laboració amb el propi patronat els analitzarem per extraure conclusions i proposar mesures i actuacions de millora que es traslladaran al propi patronat de promoció econòmica per ser desenvolupats. De moment, sense entrar encara amb l'anàlisi i aprofundint amb aquests resultats, hi hem identificat que els ajuntaments que han respost l'enquesta, un 64% d'aquests estan interessats en renovar l'enllumenat públic i fer-lo més eficient. Un 45% volen impulsar instal·lacions fotovoltaiques als seus edificis públics i, a més, un 82% estan interessats en obtenir la certificació energètica d'edificis per accedir als ajuts i poder-los rehabilitar energèticament. En relació a les actuacions previstes per generar coneixement compartit, veureu que n'hi ha 9 d'aquestes 20 actuacions del projecte Tractor amb aquesta línia que considerem estratègica. L'elaboració i la difusió del protocol per a l'emissió d'aquestes certificacions energètiques i el primer butlletí informatiu redactat per l'Oficina Tècnica de la Transformació adreçat a les administracions locals ja s'ha dut a terme. Ahir es va presentar en roda de premsa el resultat de l'actuació número 5, l'estudi del potencial de generació fotovoltaica i solar dels municipis de la demarcació, de la qual avui també tindrem un tast durant aquesta jornada. Avui també escoltarem el punt de vista de 2 experts reconeguts que ens aportaran una visió global d'aquest repte energètic. Al setembre iniciarem la col·laboració amb l'àrea de sostenibilitat, el cicle de jornades, que ja s'ha comentat també, per escoltar aquestes diferents perspectives del món local, el teixit empresarial, l'acadèmia i també, com no pot ser d'una altra manera, la ciutadania. Fins a finals d'any s'organitzaran sessions informatives al voltant de nous conceptes com les comunitats energètiques locals, amb la col·laboració dels grups d'acció local. També es desenvoluparan protocols d'utilitat per a les administracions locals interessades en el foment dels seus municipis, instal·lar fotovoltaica en cobertes per tal de fer autoconsum o per fer un autoconsum compartit
amb d'altres veïns o empreses, és a dir, el que serien, com he dit, les comunitats energètiques locals. Som conscients que hi ha molta incertesa al voltant dels tràmits urbanístics i administratius que legalment comporten. També a principis d'any, veient que es durà a terme aquest estudi complementari al que vam presentar ahir per quantificar aquest potencial energètic d'alguns altres recursos que també tenim en aquest territori, que no només són elèctrics, també poden ser tèrmics, o amb aquesta informació o la més generada per un estudi es posarà tot això en funcionament. De fet, tenim prevista una eina GIS per facilitar, entre altres, l'impuls d'inversions compartides per a la generació descentralitzada a petita escala en format de comunitats energètiques ciutadanes. Amb aquestes dues actuacions comptem amb un finançament de la Generalitat en el marc del PECT que ja vam presentar, que és el Green and Circular. En paral·lel a la generació d'aquest coneixement indispensable per a la construcció del pacte territorial per l'energia, l'efectiva construcció d'aquest acord passa per 3 actuacions pròpies. La Universitat de Lleida està realitzant un anàlisi de bones pràctiques en processos de transició energètica en territoris rurals a nivell europeu i alhora està analitzant les fortaleses i les debilitats de la demarcació de Lleida en relació a les oportunitats i amenaces vinculades als diferents marcs estratègics definits per accelerar la transició energètica a nivell de Comissió Europea, l'Estat espanyol i també la pròpia Generalitat. El resultat d'aquests anàlisis, previstos per al mes de setembre, ha de permetre identificar quins han de ser els eixos estratègics al voltant dels quals s'ha de constituir aquest pacte, precisament per maximitzar fortaleses i minimitzar les seves debilitats. Amb aquests eixos identificats i les sessions informatives realitzades, a partir de la tardor d'aquest any es realitzaran tot un seguit de jornades participatives, específicament orientades a constituir consensos al voltant de cadascun d'aquests eixos, i en les quals està previst que participin tots aquests actors de la quadruple hèlix que tenim en el territori. La suma dels actors assolits en cadascun dels eixos configurarà aquest pacte territorial per a l'energia de les Terres de Lleida, Pirineu i Aran i es presentarà públicament a principis de l'any vinent. Però per desenvolupar efectivament aquest model consensuat dependrà en gran part de la capacitat econòmica per impulsar les inversions necessàries a nivell local. Per això és evident que hem orientat i hem optimitzat aquesta finestra d'oportunitats que representa el Fons Europeu de Recuperació Econòmica. En aquest sentit, cal remarcar que algunes de les bases i reals decrets que regularan les convocatòries Next Generation EU ja estan començant-se a publicar, però que les convocatòries associades a aquestes bases no es limitaran a un sol exercici, sinó que es preveu que es vagin nodrint de recursos i es mantinguin obertes fins al 31 de desembre del 2023. En qualsevol cas, hi ha potencials inversions previstes o previsibles que, independentment del pacte, seran molt atractives amb un percentatge de cofinançament que s'espera per a les administracions locals, sobretot les de menys de 5.000 habitants. Per això ja hem impulsat 4 actuacions per afavorir la captació de recursos europeus per part dels ajuntaments. Al desembre del 2020 ja vam presentar una manifestació d'interès a Miteco on fèiem evident aquest interès de la demarcació per impulsar la transició energètica a través de les administracions locals i quantificàvem les potencials inversions previstes a mig termini. Amb Vidae i ICAEN, donant que són les dues entitats que per una banda regularan i per l'altra en molts casos gestionaran aquests recursos. L'objectiu d'aquestes reunions, que la veritat és que estan sent molt productives, és obtenir informació de primera mà que ens pugui ajudar a definir accions de suport als ajuntaments que realment els siguin útils per posteriorment accedir a aquests recursos. També ens hem reunit amb diferents col·legis professionals per buscar la seva complicitat a l'hora que els projectes tècnics compleixin amb els requisits exigibles per accedir a aquests ajuts. Precisament, i fruit d'aquestes reunions, s'han pogut redactar els termes tècnics de 2 plans de cooperació que està previst que es publiquin al setembre i que dotaran de recursos als ajuntaments i als consells comarcals per estar més preparats davant de les convocatòries previstes. Es tracta de 2 línies de suport
que en total porta associat un pressupost de gairebé 1 milió d'euros i que ja va anticipar el president durant la darrera trobada virtual amb el món local per parlar d'aquests fons europeus. Es va realitzar aquest passat mes de maig. Hem arribat ja al darrer dels objectius. Per nosaltres és bàsic per realment capturar aquest potencial econòmic i social del desenvolupament d'aquest pacte. Es tracta de millorar la capacitat del territori per impulsar la innovació, l'emprenedoria, el desenvolupament de nous models de negoci, privats o público-privats, i qualsevol altre aspecte vinculat a convertir l'àmbit de l'energia en un vector competitiu territorial. En aquest sentit, d'aquí a finals d'any vinent es desenvoluparan nous instruments al servei d'aquest objectiu. Amb dues eines compten amb el finançament de la Generalitat, en el marc del PEC Green and Circular. Fins aquí aquest resum d'aquestes 20 actuacions a dia d'avui programades en l'execució del marc del projecte Tractor, Energia i Món Local. Però per acabar m'agradaria mostrar les dades relatives a l'impacte de l'execució d'aquest projecte Tractor. Com hem comentat al principi de tot, el projecte implica una inversió directa de 64 milions d'euros, que només tenint en compte les inversions previstes en millora d'eficiència tindran la capacitat de generar uns estalvis anuals de 12 milions d'euros en factures energètics als nostres municipis. La reducció de 37.000 tones de CO2 a l'any i la generació aproximadament d'uns 1.200 llocs de treball. Moltíssimes gràcies i bona tarda. Moltes gràcies a vostè, senyor Carles Gibert. I per donar cabuda a aquest projecte cal tenir en compte els resultats de l'estudi del potencial de renovables dels municipis de les Terres de Lleida, Pirineu i Aran, que ens presentarà el senyor Santi Martínez, fundador i director general de Quilòmetre Zero Energy, i ho farà també a través de videoconferència. Bé, hola, bona tarda. Penso que està maximitzat i ho veieu tots. Jo tinc 10 minuts que hauria de dedicar tots sencers a donar gràcies. No ho faré. Ahir vaig tindre la sort de ser a Lleida a la presentació a la roda de premsa. Diguem que amb la Diputació de Lleida, per iniciativa i visió i pressió de la Teresa Botargues, ja fa temps que hi treballem i començo per l'agraïment, amb el Carles Gibert, hem parlat en diverses ocasions i nosaltres veíem i participàvem d'aquesta atracció i aquests últims dies amb el Joan Talarn i Jordi, vicepresident, doncs felicitats des d'un ciutadà, sou gent d'acció. I avui heu sentit a la nostra directora general que la cirereta que li faltava en aquest pastís. Tenim una directora general d'energia que és una persona d'acció. Per tant, hem d'aprofitar totes aquestes sinergies i ens hem de posar a treballar. No, i jo demanaria, per favor, aquest el meu últim PowerPoint, passem a fer coses. Ja n'hem parlat, estem tots convençuts i ara ens toca actuar. Introducció, aquest és el fil que seguirem. Tinc poc temps, he reordenat les diapositives de manera que, com a mínim, en 10 minuts consiga dir les coses que considero més importants. Mireu, als Estats Units, el propietari del sòl té dret a tot allò que es pot obtenir del subsòl. Per tant, aquesta família d'aquesta casa, quan de nit fan el mateix que fem les catalans, les catalanes, que s'aixequen per anar al lavabo i senten aquesta màquina fent soroll, no els hi molesta, perquè el seu individualisme ve compensat perquè el benefici d'aquesta extracció de petroli va directe al seu compte corrent. I són així. Això és a Amèrica, com a mínim als Estats Units d'Amèrica. A Europa no hi ha individualisme. Les coses són d'una altra manera que queden explicades amb aquest acudit del Roto de fa 20 anys. Petroli no, gasolina sí, que avui seria renovables sí, parcs solars i parcs eòlics no. Per tant, a nosaltres ens va fer molt feliços com a agents
que ens considerem de transició energètica i social, l'encàrrec de la Diputació de Lleida. Anem a posar les bases del debat. No pot ser que el debat sigui de gossos i gats. I, per tant, tindre dades és allò que ens ha de servir per posar les coses al seu lloc. L'estudi diu com passarem d'aquesta situació que tenim avui, i perdoneu, perquè aquí com si jo fos el mossèn d'una missa i tots sou els feligresos i això ja ho sabeu i ja participeu de tot això, però avui estem en un model centralitzat, renovables 5 o el 8%, alta dependència externa, tenim centrals nuclears i no tenim urani, no tenim petroli, tenim sol, vent i aigua. I per tant, aquell model 2050 centralitzat i distribuït. Aquest distribuït no està aquí per casualitat, 100% renovable i amb un màxim nivell de sobirania energètica, que és la que permet altres sobiranies, així entre amics, i això comporta un desplegament massiu de renovables. Llavors, els alcaldes i alcaldesses del territori, com molt bé viuen a la Diputació, han rebut una allau de sol·licituds. Els alcaldes i alcaldesses, a nosaltres, a quilòmetre zero, empresa privada, també ens expliquen i ens diuen, i jo què responc? Quina decisió puc prendre jo, ignorant-ho tot al respecte de la transició energètica, que impactarà al meu municipi els pròxims 10, 20, 30 o 40 anys? Per tant, com prenc una decisió? I aquí la importància, la rellevància d'aquest treball que ens ha encarregat la Diputació. Què hem fet amb aquest treball? Mireu, aquí en vermell he posat nosaltres sobre sòl no urbanitzable, és a dir, terreny rústic. Què apte? Doncs apte tot allò que complís les normatives ambientals territorials i, per tant, passem filtres de restriccions legals i polítiques, com són àrees humides i aiguamolls, aquí no és apte, àrees d'interès geològic, protecció avifauna, espais naturals de protecció especial, zones subjectes a protecció territorial, zones amb planejament urbanístic, les POMs municipals. Per tant, aquí tens una sèrie de motius objectius que diuen aquesta parcel·la és viable, aquesta, a l'antiga, el que diu amb la ponència de renovables, te la tombarà. Per què? Perquè no complís. Però després n'hi ha un altres, perquè un lloc on hi poses renovables, si ha de ser sostenible ambientalment, paisatgísticament, mediambientalment, però també econòmicament. Per tant, valorem l'emplaçament, l'accessibilitat. El dia zero hi ha d'aparèixer un camió o diversos camions de 3 eixos descarregant materials. Per tant, l'accessibilitat important. Les pendents, les orientacions, un terreny orientat a nord, doncs mala sort, no ens serveix. I el nivell d'irradiació, que en general a Catalunya havia de ser una mica el mateix, però clar, aquí, diguem, la plana de Lleida guanya, líder amb irradiació. I per tant, si parlem de plaques solars, doncs home, aquest és un element d'impacte. Però això són aptes, és a dir, un promotor prevalgut, que no se'l vulgui jugar tota la loteria, antes de voler desenvolupar un parc solar o eòlic en un terreny, fa aquesta anàlisi. Però aquí n'hem fet una altra, perquè a la Diputació, quan ens van fer l'encàrrec, li van dir, escolteu, no tenim una capa, l'Institut Cartogràfic no té una capa que es digui voluntat política. I el que van fer és dir, ja sabem quins terrenys són aptes, anem a veure quins són òptims. I què vol dir òptims? I no és la millor... Aquí a nivell de màrqueting no hem encertat amb aquest òptim. Quins són aquells terrenys que sent aptes, només faltaria, tenen el mínim impacte social, econòmic i al territori. Diu, han de ser accessibles, menys d'1 quilòmetre de xarxes de transport pavimentades. Per què? Perquè si pots fer un parc del que sigui, de reformar, fer nous accessos i tal, doncs això té impacte. Que eviten, a la mesura del possible, ocupació de terrenys de conreu consolidat. I què es diu? Que no tinguin conreu o que la fracció cultivada sigui inferior al 20% de la parcel·la, o que sigui de secà i que l'orografia sigui idònia per al desenvolupament fotovoltaic. Tampoc ara no ens passarem de voltes. Protegir el territori
no farem parcs solars a barrancs. Per tant, hi ha unes orientacions i unes pendents. Us he de dir que, clar, agricultura diu que a la classe agrològica, em sembla, superior al 5, pots posar tot el que vulguis. Home, sí, clar, però la pendent de la classe agrològica superior al 5 té una pendent del 25%. Les fabricants d'estructures no et donen cap garantia si la pendent és superior al 15%. Per tant, hem de ser curosos, però tenint en compte, home, que hi ha unes restriccions, les boscos són boscos i allà no anirem a fer plantes ni solars ni eòliques. I ara adelanto una diapositiva que vi més endavant. No, perdoneu, la següent. Hem analitzat, ho han fet a nivell de parcel·la de referència cadastral. Hem analitzat 503.051 parcel·les, dels quals, perdoneu, que ara jo m'ho tapo, això, 4.600 és sol urbà, per tant, descartades. No aptes per aquells motius ambientals, urbanístics, etc., doncs n'hi ha 415.000 que no s'hi pot fer res. Vinga, són aptes? Sí, 83.000. Llavors, són òptimes? No, però són aptes. Hi ha 59.000 parcel·les a Lleida on podries fer un parc solar, però no formen part d'aquestes que tenen el mínim impacte. També, perdoneu, hi ha un dato que això han de ser parcs connectats a la xarxa de distribució. Per què? Xarxa de distribució n'hi ha per tota Catalunya. Si vas a xarxa d'alta tensió, hauràs de fer xarxes d'evacuació. És a dir, tindrà més impacte visual, paisatgístic, territori. Per tant, estem parlant de parcs de generació renovable, connectables a xarxa de baixa tensió. A tot arreu n'hi ha de torres de 10 metres, metàl·liques o de ciment, que la xarxa de 20 o de 25.000 volts de la distribuïdora. Per tant, què ens queda? Ens queda com a súper aquelles als que nosaltres diem, home, li podríem dir que sí sense por a fer malbé el futur d'aquell territori, 23.500 parcel·les. Llavors aquí ve el drama. Aquí dius, està tot vermell, no apte. Ja veiem que a la plana hi ha taronges, però verds. On són les verds? I perdoneu, un problema de zoom. Jo soc del Pallars Jussà i aquí veieu una mica de verd, això és zona Conca Dellà, i aquí hi ha demanat i passat la ponència un parc de 350 megawatts. Vull dir que sí que hi ha verds, però insistixo, tenint en compte que hem treballat en parcel·la, a nivell de parcel·la, per tant, la Diputació disposarà d'un mapa on tindrà municipi per municipi, parcel·la per parcel·la, que són aquestes 23.000. I, a veure, ara sí, perdoneu. Aquest no tocaria ara, però em fa por menjar-me el temps, perquè jo no tinc fre, però aquesta és importantíssima. Què diem? Als Terres de Lleida, el potencial apte, podríem instal·lar 77,18 gigawatts. I això, lògicament, a la majoria de la gent no li diu res. I aquesta, que òptim, és a dir, a totes aquelles parcel·les que hem dit, això té poc impacte, és a dir, tindria acceptació social, són 11 gigawatts. La transcendència d'aquests 11 gigawatts és que Catalunya, al 2030, hauria d'implantar, s'estima, 6 gigawatts, de solar i 4 d'eòlica. Aquí estem parlant de solar, més endavant parlarem d'eòlica. És a dir, les terres de Lleida, Pirineu i Aran podrien fer el doble del que ha de fer Catalunya al 2030 amb l'apagada dels nuclears. Per tant, lleig, però bona notícia. Som, i disculpo, perquè segur que hi haurà reticències, som rics. Tenim un recurs valuós i valorat que ens permet ser exportadors. Per tant, això donaria satisfacció a la sobirania energètica de la província de Lleida i, a més, exportar. I a partir d'ara, em perdonareu, no sé qui, quan algú em vulgui tallar, tot l'important ja ho he dit.
Mireu, aquí comencem ara amb l'OZUM. Diu, a regió Alt Pirineu i Aran, àrees aptes, àrees òptimes, territori. Aquí tornem ja a la regió de Ponent, Lleida, la Plana, diguem la zona de la Plana, i veiem que les àrees òptimes són un 2,9% de tot el territori i, antes, perdoneu, el 0,23% de tota la superfície no urbanitzable. I aquí, molt important, aquest és un resum una mica per comarca, i aquesta és la gran xifra. A Catalunya sempre diem que una mica menys del 2% del territori és apte per implantar renovables. A Lleida, un 1,44% del territori és apte per superfícies òptimes, per a aquelles que, donades les seues condicions, tenen el mínim impacte sobre el territori. Mireu, aquí tornem a la mateixa, però és que no volia, de cap manera me la volia perdre. Aquí parlem de potència, aquí parlem d'energia. 11 gigawatts generaran quasi bé 17 gigawatts hora. Això és molta potència. Llavors hem fet un exercici sobre teulada. Sempre amb debat, sempre ens trobem que aixeca la mà i diu i sobre teulades, si no es fa sobre teulades, bueno, les teulades tenen les limitacions que tenen. Llavors, quin és el problema? Que a nivell cartogràfic podem analitzar àrees urbanitzades, no s'especifiqui la teulada, per tant fem una assumpció de que la teulada és el 50% de la base, però llavors encara fem una altra assumpció de dir, bueno, i l'uralita què? I els aires acondicionats i el no sé què. Per tant, anem fent una sèrie d'estimacions que van reduint aquesta. Per superar això, amb la Diputació el que farem és analitzar en detall 5 municipis. Un municipi petit amb polígon gran, un municipi gran amb polígon gran. Hem estipulat 5 patrons que els estudiarem en detall. Però a nivell d'estimació de més o menys, diguem, 3 gigawatts més amb teulades industrials, teulades municipals, etc. Per colors ho veiem, això no s'hi centra. Doncs escolta, on hi ha més gent hi ha més teulades, on hi ha més teulades hi ha més capacitat. Per tant, què tenim? Que sobre superfícies òptimes a terra, 11, sobre teulades 3, més o menys, total 14. Això és molt, això és moltíssim. Insistixo, és el que necessita Catalunya diverses vegades. A continuació, aquí hi ha un total terreny i teulada. Aquí vam passar l'eòlica. Hi ha un mapa català a Catalunya d'intensitat del vent. Sabem que per sobre, si no estem per sobre dels 6-9 metres per segon, no té sentit. Ni podem posar en marxa les aspes dels aerogeneradors, ni allò té un flux estable. Però, a més, en aquest territori que fa tant vent, també hi ha proteccions naturals. Per tant, la realitat, allò que podem fer, és amb aquests territoris. Tot molt limitat, però tot suma. Aleshores, què vam fer? Quin era l'encàrrec? Diu, i ara mireu el que consumim. Vam agafar les dades de l'ICAEN, vam agafar el consum actual. Perdoneu, tothom, per si un cas algú està tremolant aquí, és que el Berguedà de Lleida només és Gósol. Per tant, són mesures que moltes vegades deu sortir zero, però que té poc impacte. Vam fer una estimació a consum 2030, vam agafar, ara no me'n recordo com es diu, l'enginyer que ho va fer unes estimacions, Ramon Sans, perdoneu. Ramon Sans té unes estimacions que es diuen T21, que s'accepten en molts estudis, per tant vam agafar això, i per al 2050, però una perspectiva feta per l'ICAEN. Del 2000 avui, des d'avui al 2050, doblem, sobre unes assumpcions d'increment de l'electrificació, etc. I aquí hi ha una mica de resum. Diu, per tant, el potencial fotovoltaic, ja amb energia, generarem 17.000 gigawatts hora, sobre teulades podríem fer 4.000 i l'eòlics podrien ser 4.000. Doncs el consum avui són 2.000, el consum 2030 3.000
i el consum 2050, 5.000. Per tant, aquí les nostres administracions poden fer molta política, perquè si anem a buscar com solucionar amb renovables el consum de 5.000 gigawatts hora i tindríem una possibilitat que se'n va al 16, doncs, home, aquí toca prendre decisions polítiques per decidir com es farà això. Aquí ja són 3 últimes diapositives, aquí hi ha l'autosuficiència. Si ho comparem el consum amb el consum actual 30 i 50, actual 2030 i 2050, evidentment, als comarques amb menys capacitat de generació... Fins aquí la ponència del senyor Santi Martínez? No. Té uns minuts per acabar, Santi? No, acabo. Per agilitzar una mica aquesta jornada. I aleshores, aquí ho tenim respecte de, etc. Resum. Gairebé el 70% de les parcel·les òptimes són a 3 comarques, Segrià, Noguera i Garrigues. Els resultats a nivell agregat, la representativitat territorial del potencial i relació amb el consum. Poques comarques concentren 80% del consum. Afortunadament, són les comarques de la Plana on també hi ha el màxim potencial de generació. Les dèficits elèctrics al revés i l'autosuficiència agregada està garantida. Aleshores, hi ha una foto que no hem pogut fer, que és l'eficiència energètica. És a dir, si apliquem les estimacions o les necessitats d'eficiència energètica 2030, el consum serà inferior, per tant, la capacitat d'exportació serà superior. I fins aquí. Perdoneu, segur que m'he passat. Hi ha una tendència personal, deixo de compartir i jo ja estic. Martínez, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres, també per aquest estudi. Gràcies per estar avui amb nosaltres. I tot seguit iniciem un espai de 2 ponències que en aquest cas també seran per videoconferència. Primer de tot intervendrà la professora Lluïsa Cabeza, catedràtica de la Universitat de Lleida, que ens parlarà de l'energia i de l'emergència climàtica. Aquí la tenim. Hola, és que hem deixat de sentir la presentadora i jo no sé si ja m'ha presentat o no. Nosaltres sí que et sentim. Val. Lluïsa, sisplau, quan vulguis, el seu moment. L'estem veient, la tenim en pantalla. Val, perdó, és que hem perdut a la presentadora i llavors ja no sabia si havia d'introduir. Val, no hi ha cap problema. Doncs jo no tinc transparències. Jo el que volia constatar és la relació de l'energia amb l'emergència climàtica. Amb tot el que s'ha sentit aquesta tarda, ens sembla a tots obvi, però sí que és veritat que a vegades es posa en dubte. I per fer això he buscat una mica de dades, que tampoc vull avassallar amb dades, però si mirem dades a nivell mundial, veurem que un dels problemes que hi ha en l'emergència climàtica és l'energia, però també és una de les solucions. I per això aquesta línia en què s'està treballant a la regió de Lleida és tan important i per això també és molt important que veiem què s'ha de fer, perquè si no, com hem dit abans, el nostre planeta jo no crec que desaparegui, però sí que canviarà d'una forma substancial. Un dels diàlegs que ha canviat últimament i que és molt important relacionat amb el canvi climàtic o l'emergència climàtica és que ja no parlem només del clima i tot això, sinó que parlem de la descarbonització. I això és molt important perquè s'ha vist que, una mica el que ha apuntat el Santi, ja no n'hi ha prou amb treballar amb el tema de l'energia i fer-la tota renovable, o sigui, descarbonitzar tota l'energia, sinó que hem de descarbonitzar tot el nostre món i una de les formes és que hem de descarbonitzar també el nostre transport, els nostres edificis i, per tant,
hi ha un pas més, que és l'eficiència energètica, però abans hi ha un pas més, que és el que s'anomena suficiència energètica, i és el fet que hem de gastar menys. I jo sempre dic el mateix. Això no vol dir deixar de tenir el confort que tenim avui dia, deixar de tenir els serveis que tenim avui dia. Això no vol dir anar a viure com es vivia fa 100 anys, i mireu que parlo només de fa 100 anys, quan la Terra té milers d'anys, però sí que és veritat que hi ha coses que han de canviar i nosaltres també hem de canviar. Però havent dit d'això, i si mirem dades del món, jo no he volgut limitar-me només a Europa i a Catalunya, perquè llavors fem la foto massa petita i ens sembla que és atractiva. Però si ho mirem a nivell del món, recordeu que l'energia total que gastem, hi ha un 30% que està a l'edificació, un 30% que està al transport i un 30% que està a la indústria. Hi ha un 10% també, que mai se'n parla, però és un consum que es fa també de l'energia, però no per el que es diu per usos energètics, sinó altres. Aquí, per exemple, hi ha un fort component de l'agricultura. Tota aquesta energia continua creixent el seu consum. I com després també direm al respecte, no s'ha vist compensat per l'augment de l'eficiència energètica. O sigui, està claríssim que molt del que fem servir avui dia, a casa nostra, els electrodomèstics, els cotxes, tot això, hem millorat moltíssim l'eficiència energètica, però no el suficient perquè el consum continua pujant. I bàsicament continua pujant perquè cada cop som més en el món. I això és un factor que no podem limitar. Per tant, hem de tenir molt present que s'ha de continuar treballant amb la tecnologia, però també s'ha de continuar treballant amb nosaltres mateixos per disminuir aquesta demanda. Hem de recordar que en el món encara el 12% de tota l'energia que es consumeix en el món ve del carbó. El carbó és altament perjudicial per l'emergència climàtica. Un 45% d'aquesta energia encara ve del petroli i un 15% del gas natural. A mi em sorprèn molt que a nivell mundial encara no arribem al 20% d'energies renovables. I hem crescut molt, però com podeu veure, ni de lluny el que hem d'aconseguir. Si mirem amb l'energia que estem fent servir, podríem mirar l'electricitat que ve de renovables. N'és una petita part del total, ja ho hem dit, però és que, a més, dintre d'aquesta petita part, un 70% ve d'hidroelèctrica, que diguem que és una renovable, però és la renovable tradicional. Fa molts anys que fem servir hidroelèctrica. Un 70% de les renovables a nivell mundial per produir electricitat encara és hidroelèctrica. A més, en el nostre àmbit, a Catalunya podem encara instal·lar hidroelèctrica en petites quantitats, en petita mini-hidroelèctrica, que també per mi és la millor perquè és la que té menys impacte ambiental, però tenim que veure que és la que té més constància. L'eòlica ja és un 20% de l'electricitat mundial renovable que es fa, per tant, ha crescut molt, però queda molt. I, en canvi, la solar, només veus estadístiques en fotovoltaica, que és un 5%. L'electricitat que ve de la solar tèrmica, tipus centrals termosolars, tot i que a Espanya vam ser pioners, a Catalunya tenim una gran central com és la de Borges, té una contribució molt, molt petita a nivell mundial. Com podeu veure, encara hi ha molt a fer. Si en vez de parlar de renovables parlem d'electricitat baixa en carboni, aquí, clar, entra a jugar una altra energia que potser no ens agrada, però que és una realitat que és baixa en carboni, que és la nuclear. De l'electricitat baixa en carboni, un 40% mundial és nuclear. Si decidim eliminar la nuclear, com tots estem d'acord de fer, aquestes estadístiques es tornen a trencar. Per tant, la descarbonització torna a ser encara pitjor i l'emergència climàtica encara és pitjor. I després hi ha totes les estadístiques de les emissions que hi ha de gasos d'hivernacle, que són les que produeixen l'emergència climàtica. Segons l'Agència Internacional de l'Energia, un 20% venen de gas natural, un 35% venen del petroli i un 45% venen del carbó.
I totes estan creixent encara. Jo estic contribuint en l'últim informe que s'està fent pel panell intergovernamental de canvi climàtic. No podem mostrar encara dades perquè els estem acabant. Es publicarà el 2022, hi ha hagut un retras degut a la pandèmia del Covid. Però és que el que ens sorprèn a tots els científics que estem treballant amb aquest informe és que veiem que continuen creixent totes les emissions de gas hivernacle, tot i els anys que fa que hem estat treballant-hi. Quan va començar el Covid, com que es va parar el món, vam pensar tots, bueno, baixaran moltíssim les emissions i llavors podrem veure que realment és degut a la nostra activitat. El món no es va parar, van parar alguns sectors del món. Els números que s'estan trobant avui dia és que només van baixar entre un 6 i un 10% les emissions a nivell mundial. És moltíssim, però és molt poc, jo crec, comparat amb el que molts teníem al cap. I, evidentment, quan ens han començat a tornar a fer una vida més o menys normal, perquè ni molt menys estem als nivells d'abans, sobretot en temes de viatges, tornem a estar a les emissions d'abans de la pandèmia. I amb els sectors, quan distribueixen les emissions a nivells de sectors, ja no apareixen les estadístiques només com hem dit abans, indústria, transport i edificació, sinó que en aquest cas apareix un quart sector que és el de l'energia. El sector de l'energia es considera que emet el 40% de les emissions de canvi climàtic. Clar, aquesta energia la fem servir o a la indústria o a l'edificació, però la realitat és que encara tenim un sector energètic altament carbonitzat, i ja ho hem vist abans, amb els percentatges de renovables tan baixos que hi ha. Tenim molta feina a fer. Jo no em vull allargar molt més, o sigui que, Santi, tranquil·la, et compenso l'estona que tu has estat de més, però crec que també el que has presentat és molt interessant. Però jo crec que només fa falta, com he fet jo, anar a mirar una mica les xifres, que a més són xifres que es poden trobar a internet, i veurem que una de les úniques formes d'adreçar aquesta emergència climàtica és treballar amb el sector de l'energia, tant des de la producció, però també des del consum, i no ens podem oblidar del tema del consum. Els dos àmbits són superimportants i hem d'aconseguir que tornessis a repetir el comiat perquè t'has quedat congelada en els últims segons, sisplau. Bueno, no sé on m'he quedat congelada, però la veritat és que ja m'havia despedit, havia dit que tot això que s'ha vist al llarg d'avui, no només la meva curta ponència, és que veiem que l'energia és clau per lluitar contra aquesta emergència climàtica i que s'ha de treballar des del punt de vista de la producció d'electricitat i també del consum de l'electricitat. Hem de descarbonitzar els dos costats per poder aconseguir baixar les emissions i aixoplegar aquesta emergència climàtica. Gràcies. Gràcies, professora Lluïsa Cabeza, catedràtica de la Universitat de Lleida, i també li agraïm molt la brevetat, ens ha fet anar bé en aquesta agenda. Gràcies i fins molt aviat. I en la segona ponència comptarem amb el doctor Pep Salas, que és agrònom de la Universitat de Lleida, doctor de la UPC, que ens parlarà de les energies renovables, però com un mitjà i no un fi. Hola, bona tarda. Doncs gràcies per l'oportunitat de compartir algunes reflexions sobre aquest tema de tanta actualitat i tanta importància pel país. Quan estàvem preparant la jornada, el que crec que puc aportar i que m'agradaria compartir és una idea una miqueta, si voleu, provocadora, en el sentit que a vegades, i s'entén, que els debats es centrin en la cosa més voluminosa. I parlo de volum expressament perquè, evidentment, quan fem una central nuclear és tan petita que no la veiem, pràcticament, però en canvi les renovables sí que les veiem, i que sembla que el debat sigui renovable sí o no. I jo crec, i m'agradaria provocar aquí una mica el debat, que el debat no és renovable sí o no. Les renovables són un mitjà per aconseguir una societat
descarbonitzada, desfossilitzada, són una oportunitat per aconseguir energia molt més econòmica, que permeti a les famílies tenir més renda disponible, a les empreses ser més competitives, i és una oportunitat per aconseguir que les nostres necessitats que com a societat tenim d'energia, aquesta pugui ser satisfeta en termes de seguretat i de qualitat. Això és el mitjà que les renovables ens aporten perquè són els objectius que com a societat crec que hem de valorar i desitjar. Ara bé, aquests objectius finals, que per mi és el que hem de tenir en compte, poden ser satisfets només amb renovables? És a dir, només són les renovables les que... Perquè, escolta, si tants problemes tenim amb les renovables, doncs quines altres maneres tenim d'aconseguir aquests objectius? Que insisteixo que aquests objectius sí que són difícilment discutibles, perquè tots volem energia de qualitat i segura, tots volem energia barata, i això ho veiem constantment, i tots volem energia descarbonitzada. Per tant, si estem d'acord amb la foto final i fem una correcta diagnosi de quin és el punt de partida en el que està avui Catalunya, que és només un 8% d'energia renovable sobre el consum final, la pregunta que crec que ens interpel·la és de dir quins són els diferents camins per poder anar de la situació d'avui a la situació desitjada com a societat, amb diferents horitzons temporals, el 30, el 40, el 50. Perquè quan fem aquest plantejament més racional de la qüestió, doncs un se n'adona que tampoc no hi ha tantes opcions. Tampoc hi ha tantes opcions. I, per tant, cadascuna d'elles, legítimament, tindrà detractors i gent que els donarà suport. Cadascuna d'elles tindrà pros i contres i que crec que ens hem d'autoexigir com a societat l'accés a una informació precisa, completa, des de tots els punts de vista, perquè puguem decidir. També en aquest àmbit hem de poder decidir. Quins camins tenim? Breument. El primer camí que a mi se'm presenta a l'hora de plantejar-vos-ho és, escolta, realment volem assolir els objectius de reducció d'emissions? Té Catalunya alguna obligació? Què passa si Catalunya no ho fa? Doncs us ho dic fàcilment. Catalunya té l'obligació que emana de la pròpia llei aprovada pel Parlament de Canvi Climàtic el 2017. Per tant, com a llei, diguéssim, sí que ens interpel·la aconseguir uns objectius, però des d'un punt de vista internacional, el que ens computa en el context europeu és les emissions conjuntes de l'estat espanyol. Per tant, efectivament, podríem decidir no fer la nostra contribució i no passaria res. El món continuaria girant amb les mateixes virtuts i els mateixos defectes. En tot cas, el qui tindria, diguéssim, deixant de banda aspectes més ètics o més de fraternitat, el que tindria, en tot cas, la responsabilitat de no haver fet, som nosaltres. Però, escolta, l'opció la tenim. L'opció la tenim. Avancem. No, doncs sí que volem aconseguir. Molt bé. Com podem aconseguir emissions? Doncs hi ha diferents maneres. Una és mantenir el parc nuclear. Volem mantenir el parc nuclear? O no el volem mantenir? O en quines condicions el volem mantenir? O en quines condicions el volem desmantellar? Podem tenir l'energia renovable provinent d'altres territoris? La podem tenir. La portarem a cabassos? No. La portarem amb línies de molt alta tensió, moltes mats, que evidentment sabeu que també tenen un impacte. La podem tenir sense nuclears? Sí, amb gas. Plantes moltes vegades hi ha en el país. Però clar, llavors la substitució de tota l'energia en termes d'energia nuclear per gas, si només hi hagués aquesta substitució entre aquests dos vectors, doncs significaria l'increment d'uns 10 milions de tones de CO2 a l'atmosfera de Catalunya. I com que estem al voltant de 40, doncs significaria un increment de 25 milions de tones. Però això ho podríem fer? Sí. Això quin preu tindria per l'energia final? Molt alt, però no veuríem panells solars per enlloc. I per tant, socialment ho podem decidir. Podem decidir, o és desitjable tenir sobirania energètica, que vol dir capacitat de producció d'energia en el territori prop dels llocs de consum. De nou,
des d'un punt de vista de qualitat o de seguretat de subministre, de garantir aquesta qualitat de subministre que dèiem, tenim diverses opcions. No cal que tinguem l'energia en el territori. La podem tenir en un altre país, a França, o la podem tenir a Aragó, o la podem tenir al País Valencià. Des d'un punt de vista de seguretat de subministre no ens passarà res. I, per tant, podem satisfer una d'aquestes condicions que us deia, que és la finalitat darrere de la política energètica. Clar, si fem l'esforç tots, i jo crec que interpel·la a tothom, d'enfocar les preguntes correctes, ens adonarem que els camins que tenim són pocs. I tots, insisteixo, no vull de manera anticipada dir-vos, i si voleu en parlem després, quina és la meva opció personal, quin és millor o quin és pitjor, perquè tots tenen la seva cosa bona, si m'apureu, i tots tenen la seva cosa negativa. Però no, i amb això d'alguna manera acabaria la intervenció, no tinguem la sensació que la implantació de renovables al país és una obligació, podem decidir no posar-les. Ara bé, les implicacions, les conseqüències socials, econòmiques, ambientals de no fer aquest pas, crec que és legítim que també les posem en el debat. Perquè no estem triant entre no fer res o posar energies renovables. Estem triant entre diferents opcions que cadascuna té pros i contres. I des del meu punt de vista, la que té menys contres i més coses a favor és l'opció renovable. Dit això, que té implicacions? Clar que les té. O és que no té implicacions els residus nuclears, o és que no té implicacions les emissions de CO2, o és que no tenen implicacions les línies de molt alta tensió, etc. Per tant, si realment volem fer un debat seriós que ens porti com a societat a trobar un consens i, d'alguna manera, no estar permanentment en l'anàlisi i paràlisi, jo crec que és important autoexigir-nos, fer un debat transparent de les opcions amb els pros i contres i que de manera adulta i de manera madura decidim amb el coneixement ple de la qüestió. Doncs fins aquí era la meva contribució per al debat d'avui. Moltes gràcies. Pep Sales, gràcies. I ara, per finalitzar l'acte d'avui, donarem la paraula al president de la Diputació de Lleida, l'il·lustríssim senyor Joan Talarn, que clourà la jornada. Moltes gràcies. La veritat és que, ara acabant de sentir el Pep Sales, com ha dit la Lluïsa, o les aportacions que ha fet l'Assumpta Ferran o el Santi Martínez, crec que realment hem obert el debat avui, certament. Crec que hem ficat damunt de la taula molts aspectes que encara no s'havien ficat damunt de la taula. I això considero que era el que preteníem i ho hem aconseguit. I això és molt important. Vull agrair-los a tots ells el suport que ens han donat per fer aquesta primera sessió, perquè crec que ara ja podem debatre i ens podem plantejar el model que creiem pel nostre territori, aquest pacte al que sempre hem fet referència. Repetim, al final la legislació, allò que ho decidirà, no es farà directament des del territori, però la Diputació té el compromís d'aportar aquestes reflexions que es portin aquí i tot allò que ens vagi arribant a aquells que sí que tenen la possibilitat de fer-ho, en aquest cas el nostre govern, la Generalitat de Catalunya. Vull agrair també a totes les persones que ens han estat observant, que ens han estat participat, diguéssim, des de casa seva en aquest primer debat. Han estat al voltant d'un centenar d'alcaldes, alcaldesses, regidors i regidores, presidents de Consell comarcals que han volgut participar també en aquest debat i els hi agraeixo, encara que sigui de forma virtual, per les raons que he dit abans. Sens dubte tenim una oportunitat econòmica i social en el nostre territori. I com també s'ha dit aquí, no podem partir de priorismes. No és ni sí ni no. És ser capaços d'aprofitar el valor, la riquesa que ens dona les energies renovables al territori de Lleida, Pirineu i Aran, i fer-lo compatible amb altres sectors econòmics i fins i tot complementar-los. Hem d'aprofitar-ho, hem de ser capaços de fer-ho, i la Diputació, com he dit abans, treballarà amb un model energètic per les terres de Lleida, Pirineu i Aran, però tampoc no ens podem descuidar. Aquest debat no pot durar eternament, l'hem de fer com més ràpid possible, ho ha dit també abans el Santi Martínez, hem d'actuar ja,
si no perdrem el tren de les renovables, i això també ho hem de tenir present, i això vol dir que aquests debats han de servir com a força de les alcaldies, que des del pacte sapiguem gaudir d'aquestes energies netes per a pobles més saludables, d'unes energies netes i que aportin riquesa per a aquests pobles que són les Terres de Lleida, Pirineu i Aran. Bé, el que em queda ara és emplaçar-vos per la propera sessió, per la tercera jornada de transformació econòmica, que ben aviat ja us comunicarem i en la que també us esperem a tots vosaltres. Bon dia a tothom. Doncs moltíssimes gràcies. Dir-vos que totes les persones que han pogut formular preguntes, que han tingut dubtes, que han seguit aquesta compareixença, aquesta jornada, doncs totes aquestes dubtes i preguntes la Diputació les recollirà i doncs les anirà canalitzant per tal que no quedi cap dubte i totes les respostes es puguin atorgar i que a més tota la informació d'aquesta jornada quedarà també a la web de la Diputació de Lleida. Volem donar també moltes gràcies als ponents, al doctor Pep Salas, que avui ha estat amb nosaltres, a la doctora també Lluïsa Cabezas i al senyor Santi Martínez de Quilòmetre Zero Energy. Moltíssimes gràcies a tots i a totes, senyors i senyores. Diuen que el viatge més llarg comença amb un primer pas, el canvi és a les vostres mans, per tant, moltes gràcies per la vostra assistència. Donem ara per acabada la jornada, els desitgem força encerts, que seran els de tots. Gràcies. Molt bé. Podem aplaudir? Gràcies, Lluïsa, Cinta, Santi i Pep. Adéu-siau, gràcies a vosaltres. Mira, us passo amb algú que us coneix, un segundet.